La vida que fuig, la vida que clama, carreres absurdes, temps mort. L'art que corteja o s'allarga, la tan cobejada flama i els punts. Tornat a l'úter de llibres, morat, emmelangit d'escalf i músiques. Seré excedent forçós de nou a la banqueta, com aquest altre, que ha de ser algú, que la pilota no entra sempre a la cistella. L'hora fada que contrista, la cuineta fent xup-xup, la mà a la galta, el pilot automàtic. Hi havia una societat on després de procrear tothom es dispersava. Home, dona, nens anaven a buscar destins diversos. Hi havia una societat on ningú no feia versos. Eren pobres de solemnitat. La vida que fuig, la vida que clama, les voltes absurdes, temps mort.